La ruta de tapes Pinxo Panxo ara es pot seguir amb el mòbil. Una aplicació gratuïta per iPhone i Android ens fa de guia per les diferents tapes i bars adherits a la ruta. Es tracta d'una nova iniciativa dels comerciants de nou barris, que compta amb l'impuls de l'Ajuntament de Barcelona. Per desenvolupar aquesta aplicació s'ha comptat amb la col·laboració de la Labs, un negoci que estava instal·lat al viver d'empreses que Barcelona Activa té al Fòrum Nord. Nosaltres, com a clients d'aquesta ruta de tapes, vam veure que podia ser molt interessant el, el tenir una aplicació que t'ajudés a fer la, la ruta. L'aplicació el que fa és ajudar a l'usuari, al client d'aquesta ruta, a saber quines tapes hi ha, quines són les tapes que estan dins d'aquesta ruta i per tant tenen un preu especial, i poder veure quins bars participen en aquesta ruta. L'aplicació permet modificar fàcilment els canvis que hi pugui haver a la ruta. També permet enviar notificacions als usuaris de l'aplicació i recordar-los que cada dijous, de 7 a 10, poden gaudir d'una ruta de tapes a Nou Barris.